L'Alba és mestra. Des de fa un temps, cada dimarts i dijous, ha d'anar a l'Escola d'Idiomes de Mataró i esperar si hi ha alguna feina per a ella. Aquesta és la rutina que repeteixen cada setmana els mestres inscrits a la borsa d'interins. A partir d'avui, però, això canvia perquè s'ha posat en marxa un sistema de nomenaments telemàtics. Els nomenaments fins ara es feien de tipus presencial, per tant, suposaven un desplaçament de bastantes persones a cada un dels serveis territorials i es va decidir, doncs, d'alguna manera, poder facilitar que tots els mestres que han de fer aquestes substitucions puguin, doncs, accedir telemàticament des de casa seu si volen, o si estan en aquell moment en un altre lloc, que puguin accedir telemàticament i així facilitem tot el procés. A més, és més àgil i bastant més ràpid. I com funcionen els nomenaments telemàtics? Doncs els interessats han d'entrar a la pàgina web www.gencat.cat i anar al Departament d'Educació. Allà hi ha un espai anomenat Borsa d'Interins. Aquí dins s'hi pot trobar tota la informació sobre els nomenaments per internet, a més dels llistats d'adjudicació de places. A més d'aquest procés, els mestres que ho sol·licitin també poden rebre la informació per correu electrònic o via SMS. Una vegada rebin aquesta informació ja saben on han d'anar, llavors ja poden anar en el centre corresponent, a menys que hi hagi alguna dificultat o rebutgin allò que poden en casos concrets, però bueno, llavors sí que haurien de venir aquí. Tot i els avantatges que suposa el nou sistema, s'acaben les cues i els desplaçaments, alguns mestres com l'Alba tenen dubtes sobre el seu bon funcionament. Jo no ho sé perquè encara no m'he posat, però des de luego prefereixo mil vegades entendre'm amb una persona que amb una màquina. Estic segura que serà més complicat perquè ja sé d'altres serveis territorials que ho fan i han tingut problemes. El que passa és que no ens han informat massa. De moment el que és segur és que imatges com aquesta passaran a la història. Al Maresme els mestres interins ja no faran més cues ni ompliran sales esperant una feina. A partir d'ara els nomenaments es faran cada dimarts i dijous i s'informarà als interessats per internet o amb un missatge al telèfon mòbil.